una persona dinàmica, emprenedora, comunicativa i t'agradaria treballar amb l'organització de concerts, festivals i esdeveniments musicals? Si és així, no ho dubtis. Vine a estudiar el grau de producció i gestió a l'ESMUC. A part de continuar estudiant el teu instrument, podràs cursar totes les assignatures troncals com els altres alumnes de les diferents especialitats de l'ESMUC. Tindràs assignatures de management, màrqueting, producció de concerts, comunicació, tècniques d'enregistrament, planificació estratègica, drets de propietat intel·lectual i molts altres aspectes que t'ajudaran a completar el teu currículum. Estudiar el grau de producció i gestió a l'ESMUC suposa tocar molts d'àmbits, tant legals, administratius, com gestió municipal, cultural, com management, i dins d'aquí cada alumne va definint la seva carrera professional i la veritat és que és una experiència boníssima. A més, el punt que ens diferencia moltíssim és que tenim contacte amb els músics i som músics. Per tant, coneixem les seves necessitats. A mi el grau de producció i gestió m'ha donat l'oportunitat de conèixer diferents professionals dels diferents àmbits de la gestió, que a més saben molt específicament què és el que es necessita per poder dur a terme les tasques d'aquest tipus de gestió, i a més tenim l'oportunitat de que són els professors i per tant podem parlar amb ells directament sobre què és el que està passant actualment en aquell àmbit i ens poden donar diferents consells. A tercer i quart curs oferim pràctiques externes en empreses de management 360 graus, productores, festivals, empreses tant del sector públic com del sector privat. En quant a les pràctiques internes, m'està portant l'oportunitat també de conèixer com es fa la producció de diferents tipus de concerts, a més amb alumnes de l'escola, i també entendre i poder fer la regidoria, poder organitzar com serà l'assaig, a quina hora, poder parlar amb els que faran el concert per tal d'organitzar quins instruments necessitaran, etc. I en quant a les pràctiques externes, també és una forma de seguir definint la teua carrera professional. O sigui, tens moltes hores tant a tercer com a quart. Crec que són essencials les pràctiques en aquest grau i és una manera d'anar tocant diferents àmbits, anar descobrint i anar definint-te tu el que realment t'agrada i el que et vols dedicar, i també comences a involucrar-te al món laboral. Si ets una persona així, no ho dubtis. Presenta't a les proves d'accés.